des dels 0 anys fins als 100. No hi ha límits d'edat per gaudir del dia de la minimúsica, que aquest dissabte arriba a la seva segona edició a Es Baluard. D'11 del dematí fins les 6 de l'hora baixa hi haurà 9 actuacions d'artistes tan locals com de la península. Entre ells, Joan Miquel Oliver, el DJ Miqui Puig, Pau Riba o Zulu Zulu. Jaime García Soriano tornarà amb Señor Nadie després d'un any immers en d'altres projectes musicals. Yo creo que tenemos que enseñarles que no es que no todo es lo que ven en la tele y lo que oyen en las radiofórmulas, que nos están invadiendo. Les propostes musicals del festival es completaran amb tallers de cuina, robòtica o manualitats. El dia Minimúsica importa una fórmula que funciona amb èxit a altres parts del món. Estar al dia de lo que se fan als altres llocs i posar-nos la ciutat al dia, per tant, és interessant per les famílies i és interessant, intuïm que és interessant com a societat. Després d'exaurir totes les entrades en la primera edició, Minimúsica s'estendrà enguany per més racons d'Es Baluard. Això li permetrà augmentar el seu aforament de 800 a 1.200 amants de la música, l'entreteniment i la família.